Com a expert en dietètica, et parlaré de l'oli de ricí, que ofereix múltiples beneficis per a la teva pell i cabell. Aquest oli vegetal prové de les llavors de la planta de ricí. Conserva tots els nutrients gràcies a la seva primera pressió en fred. Qui hauria de prendre-ho? Tots aquells que busquen una solució natural per millorar la seva pell, pestanyes, cabell i ungles. Quins són els seus beneficis? 1. Redueix les arrugues i és hidratant. 2. Actua enfortint el cabell i donant-li brillantor. 3. Fa les ungles més dures i resistents. 4. Enforteix i ajuda al creixement de les pestanyes. Com es fa servir? S'aplica l'oli directament sobre la pell, el cabell, les ungles o el naixement de les pestanyes, fent un massatge suau fins a l'absorció. Però vine'm a veure i t'explicaré més coses. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.